Bona nit, de Zeros. Benvinguts a... Benvinguts a la Batcova, el vostre canal temàtic de DC en català. A veure, avui entrem els dos. Jo tinc un mal regust de tota la setmana, des de que vam tancar el directe. Ens vam anar a dormir la setmana passada i em vaig llevar amb la notícia de l'Akira Toriyama. I ja va ser un divendres molt raro. Jo comentava a casa que, hòstia, me sentia estar raro de que m'afectés tant. No sé com ho vas viure tu, Dani, això. A mi em va sentar fatal, la notícia. Sí, bueno, després ja ho explicarem quan entrem una mica al tema. I a sí. Part de DC, tampoc gaire notícies no hi ha, ni bueno, cancel·lacions no, però retrasos sí. Sí, ja, sí, sí. Per cancel·lar-ho hi ha res, però bueno... He entrat així perquè és que va ser tancar el directe i l'endemà aixecar-me al cap de 3 o 4 hores de dormir poquet el xasco de lo de l'Akira Toriyama. Després d'aquesta setmana, notícies, bueno, el que acabes de dir, no? Però és que avui m'he portat un altre xasco i també m'ha sentat molt malament perquè jo aquesta sí que la coneixia d'haver-la tractat un parell de vegades, d'haver vingut a Girona, i és que avui hem sabut que s'havia mort la Montse Miralles. Qui és la Montse Miralles, per qui no ho sàpiga? És una de les persones vinculades al doblatge més conegudes, amb més trajectòria que hem tingut aquí en el nostre país, tant en català com en castellà. Posaré una imatge perquè sapigueu qui és, aviam. Va, és igual, ja ara la preparo. Pel cas, lo de la Montse Miralles, jo la vaig conèixer en persona en les jornades de Star Trek d'aquí de Girona, que les havia fet en Sergi Toboso. I per als que havíem seguit Star Trek en català, era la que ens feia la veu de la capitana Janeway, entre altres coses. Però és que aquesta senyora ja havia fet la veu de la Pam a Dallas. O sigui, estem parlant de fa 4 dies, saps? Dels inicis de TV3. Mira, us comparteixo aquesta pàgina i veureu de seguida qui era. A mi m'ha sentat fatal. Jo l'havia pogut tractar personalment. Va venir a les jornades de Star Trek pel 50 aniversari. Era tal la seva labor de divulgació del que havia fet Star Trek, a més era una banderada dels valors de Star Trek, se l'havia fet fins i tot membre honorífica del club de Star Trek a Espanya, que ho són molt poques persones, això, eh? I aquí a Girona ens havia portat fins i tot a punts de quan varen fer el seu propi vademécum de traducció de la tecnojerga de Star Trek. Vull dir, era una persona que treballava molt bé, però el millor era el tracte personal que et donava. Podia no conèixer a ningú i després et parlava com si conegués de tota la vida amb tota la confiança, explicant anècdotes. Era una cosa tremenda. I, hòstia, a mi m'ha semblat que estava bé, doncs, poder fer un petit homenatge a la Montse Miralles i a tot el que ha significat, sobretot en la promoció i divulgació del doblatge en català, que aquesta és una de les senyores que més feina ha fet al respecte. Tenia escola, havia fet de directora de doblatge de bastants de productes. Si poseu Montse Miralles en el buscador, trobareu des de la seva pròpia pàgina web a les fitxes del doblatge.com, flipareu la de quantitat de papers que ha arribat a fer. Ja que amb en Sergi Toboso va ser amb qui vaig conèixer aquesta senyora, ha estat a bé d'enviar-me un àudio i després us ensenyaré un parell de coses que ha fet perquè, si a mi m'ha afectat, en ell encara més. ¿Vale? Trec això, compartiré el que és el WhatsApp perquè el tinc allà i us tiro l'àudio un moment. És un àudio curtet, però és bastant sentit. Ara ho veureu. Bona nit, Albert. Bona nit, Dani. Bona nit, amics de la Batcova en general i
si sou trequis en particular, perquè suposo que ja us ho haurà avançat l'Albert, avui s'ha mort la Montse Miralles, vale? Actriu de doblatge, actriu, feia cine, feia televisió, feia cinema, etc. I els trequis la recordarem per ser la veu, la gran veu de la capitana Janeway a Star Trek Voyager quan va ser emesa per TV3. La Montse Miralles no només va treballar amb Star Trek Voyager en català, de la qual va ser directora de doblatge i tenia moltes anècdotes per explicar, sinó que també ha doblat altres personatges al llarg de la nova generació, inclús a la sèrie original, doblant a la Majel Barrett amb l'infermera Christine Chapel. La Montse Miralles era una persona molt propera, molt amable, molt afable, et contagiava del seu somriure i del seu bon rotllo, i bueno, la trobarem a faltar, no només per la seva professionalitat, sinó per ser una gran persona, cosa que vàrem poder comprovar en primeríssima persona, juntament amb l'Albert, vale, que suposo que us explicarà un parell d'anècdotes i de curiositats seves d'haver-la pogut convidar a diversos actes trequis aquí a la ciutat de Girona. Bueno, trobeu un petit vídeo / homenatge / records, anècdotes que tinc amb la meva relació amb ella al canal de YouTube Coses de Star Trek, un vídeo que m'ha sortit més personal del que volia pretendre al començament. I bueno, espero que el gaudiu, que tingueu un bon record d'ella, que la coneixeu més en profunditat i, sobretot, us convido també a deixar algun petit comentari, algun petit record si vareu coincidir amb ella en algun moment. Bueno, dit això, entre la Montse, entre l'Akira Toriyama, etc., estem que no donem una des de començament d'any. Sobre Akira Toriyama, també, bueno, ens va marcar molt de prop de l'època de Doctor Slum i de Dragon Ball, i també fem un petit homenatge, un petit especial d'Akira Toriyama i de com ens vàrem sentir amb la seva notícia al podcast Aliens en Conserva, en el que també col·laboro amb el veterinari friki, l'Arnau Bernet. Bueno, ja està. Una abraçada per tothom i ens veiem. Fins ara. Doncs això, li he comentat, perquè hem estat parlant d'aquesta pèrdua, de com ens havíem quedat tots dos, perquè jo he passat un matí una mica raro, la veritat. Ja el divendres passat va ser un dia molt estrany, recordant el que ja parlarem ara quan entrem en el tema, però el d'avui també, i més perquè aquesta dona és que era un huracà, un huracà d'energia positiva, tio. És que era una bestialitat. M'ha sabut molt, molt, molt greu i no és que hi tingués més tracte que el que d'haver-la conegut en les jornades de Star Trek. Però, hòstia, ja, si a mi m'ha fet sentir així saber que s'havia mort, ni m'imagino el que estan passant els que realment la tractaven dia a dia. Sembla ser que havia agafat un càncer, un tumor en el cap, que l'havien operat, li havien fet radioquímio, no va funcionar i en qüestió d'uns mesos cap aquí havia fet un baixón molt bèstia i hòstia. Que molt de greu, una abraçada a tota la seva família, amics i allegats, perquè, o sigui, ho trobo una pèrdua terrible. Vale, veureu que en el canal de Coses de Star Trek en Sergi ha fet un vídeo. Es nota que l'ha hagut d'editar. Hi ha un parell de moments que se li esquerda la veu, fins i tot. Després ell, quan m'ha enviat aquest àudio, m'ho ha comentat que havia hagut de parar el vídeo perquè havia tingut més problemes dels que ell mateix s'esperava, que a l'hora de parlar i recordar, doncs li venien records de moments molt personals que havien tingut amb ella i, hòstia, se li anava la veu enrere. Doncs això, volia fer una petita menció a la Montse Miralles i ja està. Bé, dit això, tenim un connexió quimèric i després entrarem en el Tajo amb lo de l'Akira Toriyama, que crec que tots tenim coses molt personals al voltant de l'obra d'aquest home. I abans tenim un tràiler, no? I més val no posar-lo. Jo no l'he vist. Doncs mira, el veuràs. Jo l'he vist per Twitter, no l'he vist en pantalla gran. Després el posem i el comentem. Va, tiro-te el quimèric i el comentem una mica.
Què passa de fer-ho? Espero que esteu molt bé i perdó pel susto, però és que era pertinent, perquè aquest cap de setmana, o millor dit, durant aquesta setmana, s'està celebrant el Festival de Terror de Sabadell. Un festival que ha acollit aquesta edició a totes aquelles pel·lícules de terror que van marcar 1984. Per què? No ho sé. Perquè eren terrorífiques en aquella època? És probable. Ara, bueno, amb pinces. Però recordem grans títols com Pesadilla en Elm Street, Gremlins, Cazafantasmes... Totes aquestes pel·lícules encara es poden veure al festival. De fet, demà, divendres, es projectarà Pesadilla en Elm Street, dissabte es projectarà Cazafantasmes i diumenge aquest Gremlins. D'altra banda, també es faran els clàssics, les clàssiques projeccions de micrometratges i de curtmetratges. Pel que fa al contingut que probablement és el més important i el que haureu de posar data, el que justifica un viatge en cotxe o fins i tot pujar en Renfe. M'estic referint a la tertúlia que farem en directe en nom del Quimèric el diumenge a les 4 de la tarda. Serà una tertúlia amb tots els amics del programa, amb els nostres amics també en el públic, una activitat que serà totalment gratuïta per tots aquells que assisteixin i sobretot si voleu participar, si voleu venir com a públic, aviseu-nos des de xarxes socials, des del correu, des de la pàgina web, us apuntarem en aquesta llista tan meravellosa i podreu venir com a públic. Així que quedeu tots convidats en aquest Festival de Cinema de Terror de Sabadell, però també particularment a la nostra xerrada, ja que la fem nosaltres, collons, que menys que venir. I res més, espero que esteu molt bé i res, un petonàs, ens veiem a la propera. Adéu! M'encanta aquest toc d'humor que li dona a l'Iker en les seves aportacions al Connexió Quimèric. Si busqueu informació buscant pel Google el Festival de Cinema de Terror de Sabadell, us sortirà directament a la seva pàgina web, però si us interessa anar a escoltar el programa que faran en directe allà, feu cas. Poseu-vos en contacte perquè em sembla que, si no, heu de comprar l'entrada. En canvi, si podeu entrar com a públic, diria que podeu entrar de manera gratuïta. Però això és un triple que m'estic marcant jo d'unes coses que havíem parlat aquesta setmana passada amb la Karen del Quimèric. O sigui que, si us interessa anar-hi, poseu-vos en contacte per xarxes. Contesten normalment bastant ràpid i us informaran sobre el tema. Sobre que facin aquestes pel·lis, la de Pesadilla en Elm Street, per exemple, hòstia, és una de les pel·lis que a mi encara ara me continuen posant la pell de gallina. I mira que l'he vist vegades, eh? No, Pesadilla en Elm Street no. La primera, vull dir? Sí. No. Bueno, és un tipus de terror que està molt superat, però, hòstia, Freddy és mític. Sí, però jo ni en el seu moment. No, les de Freddy no em feien gaire por. A mi sí, hòstia, em va enganxar bastant fort en el seu moment. De fet, jo anava amb una carpeta a l'institut forrada amb imatges de les quatre primeres pel·lis. Les nenes anaven amb el superpop i coses d'aquestes, però jo portava a Freddy Krueger. Bueno, hem fet el comentari sobre la Miralles, el Connexió Quimèric. Vols que mirem el tràiler, el comentem i després entrem amb en Toriyama? Sí, va. I ens el traiem de sobre. Quina por. Aviam, avui ha sortit el tràiler de The Crow. S'ha de dir que The Crow és la versió del... No sé ni de quin any és. La d'en Brandon Lee és una de les meves pel·lícules. Era del 90 o 91, crec que era. Sí, por ahí. De memòria, no ho sé ara. No estic segur. I me fa més por que una pedregada. De fet, hem estat comentant amb en Pau Garriga i altra gent, però sobretot amb en Pau, perquè tots dos és una pel·li fetitxe per tots dos i tots dos ens hem quedat allò de ui, mama, quina por. Va, ja, com vam veure la foto del protagonista... Ja. Mirem el tràiler i a veure què opineu, perquè hi ha gent que està molt dins esperant a que surti això, eh? Va. What's the first thing you liked about me?
thought that you were quite brilliantly broken. You feel like my person? You feel like my person. What's the worst thing you've ever done? I saw things. I shouldn't have seen any of it. When someone dies, a crow carries their soul to the land of the dead. And sometimes something so bad happens that the soul cannot rest. Until you put the wrong things right. You were given the power of a god. But you're running out of time to save her. I'm gonna kill them. Every single one of them. I killed you. Yeah, you did. We have a problem. He came for us. First impulse. Anger. It's not anger. It's love. Look what you've become. You know that love promises only pain. You have no idea what hell awaits you. No, I do. How many people have you loved? I'll never be alone. Escolta, no sé què dir-te. Ja. Hi ha coses que no em desagraden. La música no em desagrada del tot. No està malament, almenys la del tràiler. L'aspecte d'ell em xirria molt, no sé, el maquillatge i els cabells curts. I alguna coseta que t'ha vist que tampoc no... O sigui, tampoc no sembla que estigui mort. Bueno, mort. Jo què sé, no sé. Jo és que la trobo... Mira, per aquí ens deien, no sóc fan de l'original, així que cap problema amb que la destrossin. Sí, claro. Vale. També per aquí es deia, com a mínim, no l'han disneylitzat. És que sí, aviam, és que això no es pot disneylitzar, tio. No, per aquí no passo. Jo... Té una retirada al Joker de Leto? Sí, ja ho vam dir, la setmana passada. És que han sortit fins i tot memes, Joan Marc, sobre si s'assemblava al Joker de Jared Leto. És que és normal. Aquella foto que varen filtrar fa 2 o 3 setmanes és que donava per fer-ho. I a mi no m'ha agradat, ja t'ho dic ara. A mi el trailer no m'ha agradat gens. Té alguna cosa que sí... Però no. No, perquè me veig a venir el resultat i no. I més, perquè jo també penso el que diu en Martí. Sembla una pel·li d'aquelles que el tràiler t'ensenya el millor. Com que fa la pinta de que ens està ensenyant el millor, el més espectacular, si això és el que ens ha de donar aquesta versió del Cuervo, em quedo amb l'antiga. Sí, home, per bé que vaig o per bé que, per bona que sigui, no sé, jo em quedo amb l'original, eh?
Hòstia. Acabo de llegir la de Joan. Ja. Per cert, ja sé que no toca, però si teniu un moment que l'Albert digui per què el logo de Superman Legacy està malament. Estàs obrint un meló, Joan Marc? Ja ho vam dir, però bueno. No tenia ganes d'entrar això ara, però bueno, va, fem un repàs ràpid. El logo no està bé perquè... Aviam, no està bé per als que hem llegit Kingdom Come. Kingdom Come és una de les obres superventes, top i més ben considerades dintre del món de DC. I aquest logo, canviant el groc per al negre, és el que porta un Superman que surt del seu retiro per tornar a posar ordre. La visió d'aquell Superman que ve a fer la seva última moguda per tornar a posar ordre en un món on tots s'han anat a prendre pel sac no correspon gens amb aquest Superman que se suposa que està just en els seus inicis, tot i que no ens explicaran l'origen. Vale? No, David Cat, no. No, però ja ho vam explicar per què. Aviam, si és un nou Superman, que s'ho currin fotin un logo nou, com Déu mana. No, a més... No, dèiem que no. Però ja que fa un Superman nou, jove i tal, un nou inici, un nou... Pues que es creïn un logo com cal. El que han agafat és un corta i pega de Kingdom Come canviant-li un color. Punto. És que ho trobo una cagada, però ja a nivell de màrqueting. Quan van fer Man of Steel, van fer el seu propi logo i van obrir la seva pròpia línia de samarretes, de productes, figures i tal. No agafis un logo que ja funciona de per si, perquè ara... Què? O sigui, estàs agafant el logo del Kingdom Come, que ja és una cosa que ja funciona de per si, fes la teva i explota el teu propi disseny i fes la teva línia de productes amb aquest Superman nou. Però si el fas nou, fes-lo nou en tot. Hòstia, és que no... No. I menys amb el que implica aquest logo. Bona nit, Nyiquinyogui. Pues això, Joan Marc. Tenim el directe pujat en el canal de YouTube en Dani de quan ens va enganxar en ple directe, que teníem en Dani Danen aquí. I veuràs que se'ns va quedar tots una cara amb les reaccions de la gent que anàvem llegint per internet. Bueno, va ser divertit. Va ser molt lamentable de tot el fet, però ens ho vam passar molt bé. Pues, tornant al Cuervo. A mi no m'ha agradat gens. No sé què dir-te. O sigui, alguna coset... Bueno, no pinta tan malament com podria ser, però hi ha coses que no em convencen. De moment, li donaré el benefici del dubte perquè l'actor sí que m'agrada. Ei, s'ha matxacat, eh? El tio no estava pas tan fort. No ho estava. Però ja venia d'haver fet una... Havia vingut de fer una preparació prèvia perquè aquest va quedar el segon en el càsting per fer de Fate Rauha a Dune, part 2. Sí. Ja que hi ha parentesc real amb el que feia de Baró Harkonnen, va arribar a fer... Segons tinc entès, va quedar... Era la segona opció. El que passa que l'Stone Butler se'ls va menjar en l'actuació, tio. Sí. I la veritat és que ho fa molt bé. No, i crec que havia fet ara una pel·li d'acció... No sé de què. Va semblar veure, no sé, poder ja ve algú d'aquí. Però, hòstia, l'he trobat altres vegades que l'he vist a alguns altres llocs i no estava pas tan catxàs, eh? No, o sigui, estava bé, però aquí s'ha perfilat molt més, s'ha treballat. Home, és que el personatge ho requereix, perquè el Cuervo ja va normalment o en roba supersenyida, almenys amb les interpretacions que hem vist en el còmic o amb les que hem vist en live action, a part de la de Brandon Lee, que, bueno, que tampoc cal que les recupereu. Si busqueu de tot lo antic, mireu la pel·li de Brandon Lee i ja està, l'original. Perquè sobretot sí. Aquella d'Escalera al Cielo. Escalera al Cielo, mireu-la. Hasta potser t'agradarà aquesta pel·li, llavors. Bueno, potser aquesta pel·li ens farà bona Escalera al Cielo, Espero equivocar-me i que ens donin un bon producte i que el puguem disfrutar. Però malament quan toquen algun mite
dels teus, una d'aquelles coses que adores tant com jo aquesta pel·lícula. Sí, mira que Escalera al Cielo teníem en Mar de Cascos, que a mi m'agradava, tio. Sí, però els guions, tio, ja, eren tan fluixos i el pressupost de la sèrie era molt justet i es notava molt. Bueno, Akira Toriyama. No vols dir res de Batman? Vols fer allò de les notícies? Va. Va, sí. És que no hi ha gaire res més a part de Batman, notícia. Sí, sí, clar. La tens compartida? No ho sé ara. Sí, no, mira, vaig a buscar el que ja vaig posar jo, eh? Ja ho veuràs. Crec que sí, però no sé si ho trobaràs entremig de tot. Ja. No, tinc l'article allà on es va destapar, que va ser amb el Hollywood Reporter, van ser els primers en dir-ho. I és aquí. A veure, Hollywood Reporter ens va saltar, pues mira, el 12, fa dos dies, ¿vale? Sí. Va sortir la notícia dient que la part 2 s'anava el 2 d'octubre del 2026. Sí, en principi estava planejada per l'octubre del 25. És que és un any, eh? Sí, jo trobo que és molt, eh? És una bestialitat. Clar. De seguida han saltat els conspiranois dient que en James Gunn no vol cap estrena que pugui ofuscar el seu Superman. Però hi ha d'haver una altra raó, tio, no pot ser. No té data d'estrena oficial, tampoc, Superman Legacy. Les pots espaiar amb, jo què sé, amb dos mesos de l'un a l'altre, que una ja no la tens al cinema, quan se t'estreni Batman o al revés. Tampoc sí, hi ha però és molt fàcil. Problema. O sigui, Superman han entrat en rodatge i, en principi, no sé si rodaven fins al finals d'abril o per allà al maig, d'acord? ¿Vale? Eren les dates previstes al programa, el primer quadre de rodatges que s'havia planificat. Després ja veurem si han de tornar a cridar al set a gravar alguna cosa un cop comencin a fer la postproducció. Però, és clar, una pel·li d'aquest estil necessites de 18 a 20 mesos mínim de... Tens raó. Hem dit Legacy, no sé, Superman i punto. Sí, sí, me'n recordava. És Superman. Quan van treure el logo van dir que havia fet el Legacy. Sí, ho van dir. Però, clar, si tens en compte que això pugui acabar de rodar a l'abril-maig, li fots un any i mig de postproducció anant a pinyon i te fots a sobre de la data d'estreno que es havia previst per The Batman, eh? És que t'enganxes en el tercer trimestre. Bueno, pues passa una final d'any, al desembre. Sí. Batman sempre queda bé que s'estreni per Nadal, no? No ho sé. Bueno, no ho sé. O al principi... L'espai és un mes i l'estrena sí el 26, però el gener o el febrer, o jo què sé. No sé, hi ha d'haver... Em sembla que és molt heavy d'un any. Hi ha d'haver alguna història aquí, o han de fer reescriptura de guió a saco, o les agendes dels actors no quadren, hi ha algun problema greu i ha de ser per contractes, crec jo, eh? Perquè el que no és normal és que amb el que teníem planificat per treure la sèrie del Pingüí, que separin tant, o sigui, tirin tant endavant l'estreno de The Batman. Perquè lo interessant és que, hòstia, no separar-ho tant. Si aquest any tenim la sèrie, l'any que ve tenim la pel·lícula, això és una cosa molt... Sí, perquè la primera que era de l'any passat, no, de l'altre. 22 o 23 es va estrenar la de Batman. M'agrada com penses, David Cat. Algú que li agrada de Flash no és de fiar. Quan es va estrenar The Batman? Aquest any passat o el 22? No, hòstia. 22 o 23? Espera que m'ho faràs mirar. Ho dic perquè entre una primera 22, part... 22? 22, pare. 22. Em sonava 22. Diuen 22. El març del 4 de març del 22.
Clar, pensa que hauran passat 4 anys entre la primera i la segona. Sí, sí. Mira, en Joan Marco diu que és quan es va fer el banner. Sí, sí, era al voltant de l'estrena. Sí. O sigui, deixar passar tant de temps entre la primera i la segona... No sé. No sol ser bo. I més, separant-te tant de... O sigui, el 22 la peli, el 24 la sèrie, el 26 la seqüela... I és molt espai entre l'un i l'altre. Sí. Les altres vegades que han fet això, no, normalment no ha funcionat. No ho sé, ja ho veurem. Doncs això, de notícies DC, no és que hi hagi gaire res més. Sí que hi ha bueno, tonteries. Bueno, havia sortit alguna notícia de Peacemaker, que començava el rodatge, que, bueno, alguna notícia de Peacemaker havia sortit. Però bueno. Sí, poqueta cosa. A qui li agradin les sèries animades, aprofiteu perquè no se sap fins quan hi serà. A Netflix hi ha la primera temporada de la Justice League, els 26 episodis. La sèrie ja té els seus anys, però es deixa veure molt bé. Sí. I els guions són realment molt interessants. Gairebé totes les històries són capítols dobles, però n'hi ha alguns que són triples. El triple d'Inici, que és l'Origins, o el triple de la Segona Guerra Mundial, són brutals. Hi ha la història aquella de l'Aquaman, amb la traïció del seu germà Orn. També hi havia aquella història que anaven amb una realitat paral·lela on sortia una mena de JSA, però res és el que sembla. O sigui, és que hi ha històries molt, molt, molt bones. També s'explorava alguna història a l'illa de Temiscira. És que tots els personatges tenien el seu gran moment. El Green Lantern d'aquí és en John Stewart. És una de les sèries que va fer que fos tan popular en John Stewart, el Green Lantern de raça negra als Estats Units. I, hòstia, us la recomano moltíssim. I no m'havia ni donat compte. Va ser en el nostre grup de Telegram que un dels germans dels CryptoBros em va dir, hòstia, jo estic mirant la sèrie aquesta i m'ha fet que m'enganxi una altra vegada a mirar-la. Ara feia molt que no l'havia vist. I, hòstia, per una vegada que la tenim en plataforma i es pot veure de forma legal, perquè aquesta sèrie l'havíem passat per un canal d'aquests, el Nickelodeon, el Boom, o un d'aquests sí. En el seu moment, i ja està. No es havia tornat a veure, Sí, l'havia vist, bueno, descarregada, aviam. Sí, sí, clar. Perquè no la tenies disponible en lloc. Ni per comprar, ni res. No. I mira que el doblatge està molt ben fet, d'aquesta sèrie. És una de les coses que destaco. Podrien aprofitar, ja que han anat posant sèries de DC, perquè hi ha The Batman, Justice League i totes aquestes, aprofitar i ficar al final de Injustice, que tenen dues temporades per estrenar. I aquí tenien, bueno, no sé si els han perdut, però tenien els drets ells, Netflix. Les dues primeres temporades estaven disponibles a Netflix. No sé quin problema hi ha amb aquesta sèrie, perquè és una llàstima que no puguem veure la continuació. Boníssima, La de Young Justice és una de les millors amb diferència. Per mi és molt millor Young Justice que la de la Justice League, però és que la de la Justice League és que... O sigui, allò és la Lliga de la Justícia en molts aspectes. Bueno, però també té els anys que té, aviam... Clar, no? Young Justice, l'animació és molt més nova, molt més bona, clar... També tenia molts de recursos en el seu moment quan la varen fer i les històries, hòstia, és que és molt diferent. La de la Justice League va per històries autoconclusives i, en canvi, la Young Justice és una trama contínua per temporada. Sí. I molt interessant totes dues, les dues que hem tingut a Netflix. Bueno... A part d'això, no sé si hi ha gaire res més a comentar, Que has fotut un vistazo, aviam. No sé si hi havia gaire res més de notícies així. Bueno, m'han passat una. La Mercè m'ha passat que es compleixen 46 anys de l'estrena al Japó de Capità Harlock. Ep! Em fa sentir molt gran, cabron. Lo que ja. Bueno, aquest any es compleixen els 40 de Bola de Drac.
Però sí, és clar, és que i aquí, perquè va tardar encara una miqueta a arribar, però clar, tant tu com jo vam flipar amb Harlock, vam flipar amb el Doctor Sloom i després amb Bola de Drac, és que són records de la nostra infància. Ai. Jo tinc uns dies aquí, bueno, la Godzilla Minus One, que va guanyar el millor Oscar efectes visuals, que jo, això em sembla flipant, una pel·li amb, no sé si té 20 o 30 o 40 milions de pressupost, que competia amb Guardians 3 i no sé quina més, vull dir, potents, amb pressupostos que el triplicaven o més. I guanya l'Òscar amb millors efectes visuals. Jo ho trobo tremendo. Molta gent ja ho deia, eh? Sí. Estic mirant allà si hi ha el... No, l'últim que tenia és el trailer de Fallout. No, res. De tot això ja ho vam dir. Així destacat això, el de Minus One, que dic, hòstia. No, no diu el... També el del el moment aquest dels Oscars que va sortir en Schwarzenegger i en Danny DeVito i al públic hi havia en Keaton. En Keaton. I li van dir que, era, clar, ells havien fet del pingüí de Mr. Freeze i deien que després atonyinarien a Batman i es va aixecar en Keaton. Dic, aquí estic. El moment va saber. Hi ha el vídeo. Una bona trolejada. Va estar molt guapo aquest moment. En Pau Garriga va fer la cobertura. Va ser un molt bon programa. Us animo que el recupereu. Va ser molt divertit, amb molt bones col·laboracions. I, hòstia, si teniu ganes de fer un repàs de lo que és la gala, però amb cobertura en català, aneu al canal del director frustrat, que ho gaudireu molt. No l'hem vist ni guinyogui perquè aquí no s'ha estrenat. Bueno, s'ha estrenat. S'ha estrenat en molts pocs cinemes. No sé si a Girona es va arribar a estrenar en cap cinema. Aquí Figueres, per exemple, no la van fer. I a Girona jo crec que tampoc no la van fer, eh? Si l'han fet, se m'ha escapat, ja t'ho dic ara. Jo crec que els pocs cinemes que la feien era Barcelona i coses així i la van fer l'estrena en molts pocs cinemes. No ho he entès, això, de per què una estrena així és limitada. No ho sé, no ho sé. En principi la pel·lícula era com molt minoritària, molt, no sé. No sé el tracte que hi havia amb la pel·lícula, però ha passat a diversos llocs, però tothom on s'ha estrenat deien que era una passada. I deien això, que fa servir molts efectes pràctics, però, i bueno, deien que estava molt currat. Jo no l'he vista. Vaig veure com un mini reportatge que feien alguna escena com s'havia fet. Pintava bé, però clar, no l'hem arribat a veure. Les crítiques de públic eren acollonants, eh? La deixaven d'obra mestra. La deixaven d'obra mestra, que dic, hòstia, una puta pel·li de Godzilla. Sí, sí, sí. A veure, és que coses que ja estem farts de veure-les, si es fan bé, continuen funcionant. I aquesta en deu ser un clar exemple, segurament. Bueno, va, entrem a comentar una mica allò d'en Toriyama, va. Jo ja he fet en la prèvia com me vaig quedar l'endemà a l'aixecar-me i tinc encara aquí gravat el teu comentari pel WhatsApp de com t'havies quedat. Explica-t'ho una mica, va. Sí, doncs mira, ara ja fa una setmana que ens vam assabentar de la mort d'en Toriyama, que en principi va morir el dia 1 de març. La Mercè, bueno, comentant-ho amb la Mercè i d'altres, que dèiem, hòstia, com és que han deixat passar tants de dies per anunciar-ho? Dic que és normal. És normal. No, o sigui, no és algú que... Bueno, ells perquè ho van voler fer, per fer-ho íntim i guardar el temps de dol amb l'intimitat i no, que no se n'assabentés al món. Més que res per qui és. Ja ho hem vist el per què. Vull dir, portem una setmana i no han parat. No han parat d'homenatges i vídeos i reels de fans, de gent de tot arreu, del món de futbol, d'autors de manga i de dibuixants i de tot. I dic, a mi no m'estranya. I deia, hòstia, però és molt raro que hagués passat i que no s'hagi filtrat. Dic, no, al Japó no. Al Japó som molt... Tenen molt de respecte per gairebé tot,
I si els familiars i amics diuen que no, o sigui, no volien explicar i no volien que sortís, encara que se sapigués, perquè, lògicament, a l'editorial i demés ho sabien, fins que no se'ls va donar permís, ningú va dir res. A altres llocs això és impensable, s'hagués filtrat al mateix dia. No, i tant. Sí, al mateix dia. I ara han sortit imatges i algun vídeo de l'enterro que, va, això jo crec que no cal. Perquè no, va, l'enterro i això, a mi, va. És que ara jo crec que això ja és, va, la morbositat i això ja a mi ja no m'interessa. Aviam, l'enterro es van fer en intimitat amb família i amics, ja està, no cal d'això. I jo al principi no m'ho creia, perquè és algo que tampoc no m'esperava. Tampoc no era gran, 68 anys, sí que estava delicat, però com molts altres d'autors, sobretot de manga, que han de fer parades quan fan les sèries regulars per, jo què sé, la Ichiro Oda, tots fan alguna parada per salut, per descansar, per el que sigui. I sí que últimament en la Jam Fest del desembre, que se celebra el desembre, sí que va dir un comentari que, bueno, van anunciar la nova sèrie aquesta de l'anime que s'estrenarà a finals d'any, la de Dragon Ball Daima, que deia que, bueno, que ell tenia que continuar, que ja veuríem fins quan, perquè estava delicat de salut, però, bueno, comentari com molts altres ho fan i no m'ho esperava. Jo m'ho va dir la Mercè i estava en un moment al dematí que m'aixeco, preparo els nens, els hi poso la roba, els hi preparo l'esmorzar i m'ho va dir i al principi dic, què has dit? Diu, sí, que s'ha mort Akira Toriyama. Fins que no em vaig seure i vaig, mentre em poso el cafè, llavors que els nens ja estan llestos, llavors sí, miro el mòbil i això, dic, llavors vaig veure el teu missatge i tot de notícia, dic, hòstia, i em vaig quedar... Bueno. Clar, és que jo em llevo les quatre passades, d'acord? ¿Vale? Sí, em sembla que va sortir cap allà a les 5 o així va sortir la notícia. Sí, sí, fent el cafè, just abans d'agafar les claus i marxar, veig que el Twitter comença a treure fum, allò de tipus, miraré i tal, i començo a veure que el Twitter, que hi ha el hashtag de l'Akira Toriyama, i dic, què? I entro i començo a veure tuits d'això, i dic, no, tio, no pot ser. I vaig estar rascant una mica, que ja vaig sortir 5 minuts tard de casa perquè estava flipant amb la notícia, i vaig dir, tio, hòstia, però què acaba de passar? I, a més, amb la notícia de fa 7 dies es va morir el Akira Toriyama. I jo, clar, vaig quedar així a quadros, no? Com tu dius, és normal. Aquest home ja no es podia moure, vivia gairebé recluït, eh? És que no podia anar enlloc perquè es liava una del copón. No va anar, però jo crec que aquí ja hi havia una mica tema de salut, a part de que poder li feia mandra que hi hagués massificació total. Però el 2019, França li va donar... Va ser condecorat amb l'Ordre de les Arts i les Lletres i no va anar-ho a recollir, eh? No hi va anar ell en persona. Va enviar algú a recollir-ho excusant que ell no sortia del país i tal, però... I això el 2019, després va venir la pandèmia i tal. Però és que no sé si va ser el 2016 o així, o el 17, amb l'estrena d'alguna pel·lícula, ell va anar a Tòquio, van haver de mobilitzar unitats de l'exèrcit. Tio, o sigui, de la bestialitat de massificació de gent que hi va haver-hi. És que no sé si ho podem arribar a entendre, el que era aquest home en allà. Sí, però és que no només allà, perquè vull dir, a la resta del món, perquè bueno, al llarg del dia, el divendres, clar, m'enganxa que ja no treballo, vaig deixar els nens al col·le, després, bueno, més tranquil·litat, vaig començar a mirar i això. I coincidia amb molts de llavors, de bueno, les publicacions que es feien, que deien que, o sigui, sí, per la mort d'ell, podien, que és com ens sentíem tots, de que han mort una part de la nostra infància. Sí, sí, sí. Perquè és com ho vam viure. Perquè ara, per exemple, aquesta setmana vam, bueno, fiquit amb la Mercè que fèiem que fem a Ràdio Vilafant, que, bueno, l'espai que fem, comentàvem que, o sigui, a part de la sèrie, l'important que va ser i tot, va obrir el món,
o sigui, no només aquí a Espanya i a Europa, sinó a la resta del món, el que és el manga i l'anime. Va ser el que va ser el gran boom de Bola de Drac, perquè ja havíem tingut sèries, com ara dèiem, jo què sé, Capità Harlow, que almenys aquí a Catalunya ja teníem sèries de manga o anime, o sigui, d'anime, aquí a Catalunya. Ja en teníem diverses. Doraemon, Arare, Capità Harlock, Sailor Moon, jo què sé, Mazinger Z, Caballeros del Zodíaco... Sí. Però fins que no va arribar Bola de Drac, no hi va haver el gran boom de l'anime i el manga. No, eren, però és que no era ni anime, eren dibuixos animats. Sí, perquè llavors no sabíem. Fins que no va entrar Bola de Drac, no vam saber el que era el manga. Bueno, sí, sabíem que eren japonesos, però tampoc no... no... Clar, llavors no es deia que eren... anime, eren dibuixos i punto. Sí, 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 sí. Sí. Clar, jo ja ho he explicat moltes vegades, però hi va haver... quan van treure aquells primers capítols que tenien un doblatge i després van continuar, que la veu d'en Goku passava a ser més... Va canviar, perquè era la veu d'en Goku i d'en Krillin, sobretot, eren les que més es notava la diferència. Perquè la d'en Krillin era d'un nen molt així i després tenia la veu que tots recordem, no? Però quan ve el primer gran torneig, el segon gran torneig, hi ha tot el rotllo aquell d'en Satanàs, en Jackie Chan, en el que és el Follet Tortuga, va fer aquell atac per capturar-lo i falla i fent servir una tècnica que ja sabia que li costaria la vida, aquell cap de setmana va sortir fins i tot a TV3. Que, tio, sí, que és la primera, minuts... la mort d'en Krillin. I es feien minuts de silenci en els camps de futbol, tio, de les lligues juvenils, alevins i tot això. És que va ser molt tremendo. I jo no he viscut allò de les fotocòpies, però allò de les fotocòpies és una cosa que veuràs a mogollon de gent. Sí. Parlant del tema de les fotocòpies. Jo no sé d'on collons sortien, però arribaven a... Jo no sé d'on collons sortien, perquè jo llavors vivia un poblet petit, que em sembla que en el col·le érem 11 nens o 12, un poble de 120 habitants. Jo no sé d'on collons ens arribaven, d'on collons d'aquí sortien les putes fotocòpies que ens anaven passant i ens les calcàvem i ens les anàvem passant. Perquè al principi hi havia res. Ja m'enganxa un pèl més gran, però jo recordo haver portat el meu cosí, que és uns quants anys més jove que jo. Però què llibreria? Si allà no hi havia ni llibreria, en aquell poble. Pues aquí a Girona anàvem a plaça Catalunya. Anaves a plaça Catalunya i hi havia parades on tu podies anar a intercanviar fotocòpies i comprar fotocòpies. Sí. I jo recordo que les fotocòpies valien 5 pessetes per aquella època i hi havia llocs que quan això es va començar a posar en sèrio, les fotocòpies van començar a costar 7, 8 i després eren 10 pessetes, o sigui, 2 duros. Mira, precisament un dels homenatges que se'ls ha fet ha sigut el de les fotocòpies al Mercat de Sant Antoni. Sí, ho he vist, sí. Ho vaig veure pel Twitter. Bueno, és que normal, és normal. Pues, tu tenies unes quantes coses per ensenyar i homenatges que han sortit. Sí, homenatges que s'han fet. Un sobretot, perquè bueno, aquest el reconeixes de seguit, n'hi ha un, perquè se n'han vist diversos d'homenatges, però hi ha un, per exemple, d'un que no té res a veure amb el manga i l'anime, que és dibuixant, que és el del Jorge Jiménez. El tens, per aquí? Sí, has de tirar amunt. Fins on t'ho diguis. Ja veuràs la foto. Més amunt, més amunt... Ah, aquest. Homenatge d'en Jorge Jiménez, ha fet aquest dibuix per la criatoria, mà. Hòstia, és que dibuixa com els àngels aquest home, eh? Hòstia, és molt bon dibuixant. És que tu havies vist alguna vegada alguna reacció a nivell global com la que hi ha hagut aquesta vegada amb la mort de l'Akira Toriyama? Ha sigut bestial. No només de fans, eh? Perquè vull dir, s'han pronunciat, ja et dic, aquest dematí, així ensenyant-li la Mercè, hi havia un recull de TikTok, era un vídeo, on es veien molts homenatges que se'ls ha fet, entre ells el món del futbol, molts jugadors que ensenyaven els seus tatuatges o les celebracions que es veien, que a vegades feien coses de Bola de Drac,
Llavors han fet tuits oficials dels mateixos equips, el Sevilla, el Barça, el Madrid, el Betis, l'Inter, equips de tot el món, publicant alguna cosa de Bola de Drac, fent homenatge a Akira Toriyama, la NBA, ensenyant... La NBA? La NBA, també, amb unes fotos de sabates especials de Bola de Drac. Hi ha un fotimer d'homenatges que s'han anat fent a Bola de Drac des de divendres passat fins avui. Ha sigut una bestialitat. Però una bestialitat. Jo quan vaig veure que en l'estadi del Paris Saint-Germain s'aixecava aquella pancarta, dic, jo... Hi ha molts... A França s'han fet un munt de coses, eh? És que aquí es va arribar a Bola de Drac. Bola de Drac va arribar a Espanya. Es va arribar a França. Gràcies a França. Però, o sigui, tu no pots anar a l'estadi del Paris Saint-Germain a fer això sense que els de l'estadi ja estiguin d'acord, per molt que es posi d'acord tota la penya de la grada, tio. Tio, que el que van obrint allà és una bestialitat. O el que es va fer en aquella plaça tan gran de Buenos Aires, el d'Argentina, va, mira el que ens... 30.000 persones es van ajuntar allà, eh? És que... És ràpid dir, eh? Vull dir, 30.000 persones allà fent la Genki-Dama. Hòstia santa, adéu. És això? Mira, sí. És que se n'han fet diversos, perquè n'hi ha també a Mèxic... No, aquest és el de Mèxic. Aquest és el d'allà al Zócalo. N'hi ha... Mira, per exemple, el concert aquest de... Mira, això és l'Argentina. Aquí a l'Argentina va ser els 30.000. 30.000 persones aquí. Lo d'Argentina és... Buah. Congues 1日に亡くなったドラゴンボールなどで知られる漫画家の鳥山明さんの追悼集会が行われました。Ho han destacat en les notícies del Japó el que van fer a Argentina. 集会は、ブエノスアイレスを象徴する塔の麓で開かれ、コスプレ姿のファンが集まりました。Trec l'àudio. Jo tenia un petit vídeo de fa 5 anys es va fer una cosa i és perquè entenguem el que ha sigut Bola de Drac aquí, eh? Espera, n'hi ha un altre, ara no sé si està més amunt o més avall. N'hi ha un vídeo, això és d'un concert d'això de què era? Això és el de Mèxic. N'hi ha un vídeo, em sembla que era més avall. Aviam. Vés baixant. Que és un anunci d'un videojoc del Bola de Drac Kakarot, aquest. I és que és exactament això el que vam viure amb Bola de Drac. Aquest anunci és una passada. Van treure pel Bola de Drac Kakarot. あの頃。オープニングに胸がワクワクした。打てるって本気で信じてた。アニメの翌日はその話で持ちきりでみんなで真似してた。次回予告はかなりの衝撃。シス。今週のジャンプって入ってた。そうそう。続きが知りたくて買いに走ったっけ。キノコントロール。密かにやってたよな。宇宙の地勝負のつかない技の出し合いとか。永遠したりしてね。さあ、三倍海洋拳だ。じゃあ俺は海洋拳20倍だ。なんか自分まで強くなった気がしたんだよな。今もさ、どっかで信じてる。僕らはみんな孫悟空だ。
Sí, molt xulo, clar. Aquest anunci és bestial. Aviam, ja sé si puc posar... Mireu això un moment, eh? Ah, sí. Això és apassionant. Eh? Això està penjat en el canal de YouTube dels Overlook. Que no s'entén, que se tira el vídeo com 3 minuts la gent aplaudint i després el cantant marxa de l'escenari fent un uah, així, no? El que es destaca d'aquest vídeo és que està penjat en el seu canal oficial i ells mateixos van flipar perquè, a diferència d'altres llocs, perquè això era un tour mundial, a diferència d'altres llocs, aquest que era el cantant de l'opening original que cantava en japonès, a molts de llocs la gent se sap la lletra en japonès. I resulta que aquí tot el públic la cantava en català. I ells es van quedar allò de què està passant aquí, saps? I a més, amb tota l'escena, o sigui, a rebentar de penya. En aquest concert es passaven grans peces de totes les sèries, entre d'altres, la música que varen composar expressament quan en Vegeta, que té la marca del Mac Babidi, aquella M aquí, que se sacrifica per... Sí, quan se sacrifica per matar en Buu, que allò que acumula energia i al final explota, en allà hi ha tota una peça simfònica d'orquestra. Sí. I en aquí, per exemple, la varen tocar i va ser un dels moments en què hi havia la gent que li baixava la llagrimeta, no? I així és amb altres grans escenes. També, pues, aquella del... Van tocar la de quan l'ocell aquell... Quan sí, maten la van somnant. Sí, la 16. En Songwan, la 16, contra en cèl·lula, hi havia peces molt icòniques, no? I era una gran gira. Quin canal dius, en QWERTY? Te'l busco. Overlook Heavens, aviam. És que el meu anglès és bastant nyordo. Ara... Quan de calmeu? Segon, que te'l busco, vale? A veure, amb les propagandes. Bueno, aviam. Mira, el compartiré ara. Un segon, eh? És aquest, l'Overlook Events.
és on estan penjats aquests vídeos. Si, si busqueu ja el vídeo del... Aviam si us el puc ensenyar. Mira, la que deia d'en Vegeta és aquesta d'aquí. Ja, aquesta és brutal, eh? És molt bona aquella peça. I aquest, aquí hi ha la de... Aquesta és quan la mor que... el Vegeta contra en Freezer, també. Quan li demanen Goku que el guanyi. Doncs aquí ho diu. Mentre el nostre cantant, el Hiroki Takahashi, canta Chala in Japanese, the public sing in catalan. És allò que diu, però què està passant, no? Me va fer molta gràcia ja en el seu moment, ja els havia vist jo tots aquests vídeos. Veureu que són unes orquestres que fan tours i que estan dedicades a això, a fer concerts de diferent tipus de coses, de molts productes. Alguns d'ells videojocs. Doneu una ullada al canal, hi ha interpretacions brutals, eh? Vale? Doncs pues aquest és l'Overlook Events. Aquí trobaràs aquest vídeo, que és on jo he agafat el que acabem de passar. Sí, aquest no el tinc, el que dius, Bernat, l'he vist, perquè el govern xinès també va retre un homenatge a Akira Toriyama fent volar pel nou any xinès el drac Xeron. Bueno, el... Sí, home, el Dragon Ball... Sí, jo el havia vist. Sí. Un altre dels que ha comentat això de la pèrdua de Akira Toriyama és en Jackie Chan, l'actor. I en Querti crec que l'ha passat per aquí. O en... Bueno, i en Bernai. Ah, vale. Aviam. Quin és el que... Suposo que el d'en Bernai i en Querti, no sé si ha passat el mateix, però per YouTube. Un és Twitter i l'altre és YouTube. Vale, no, sí, el del Twitter, aquest ja ens va bé. Ara el poso. Sí, ja l'havia vist, és increïble. No. Mira qui tenim aquí. L'Ivan, bones. Hola, Ivan, què tal? Totes les generacions tenen un tòtem cultural i Bola de Drac és el nostre, el del nen dels 80. Absolutament d'acord. Hagis viscut o no el de les fotocòpies, hagis viscut o no altres coses. Amb l'Ivan Rey ho comentàvem el divendres, quan ell es va aixecar, i deia, hòstia, m'ha deixat tocat, eh? Dic, hòstia, jo mirant coses, em va fer saltar la llàgrima, eh? Ah, no, aquest no. Jo el que diguis una altra, aquest ja ho havia vist, sí. Això és d'abans. Sí, això ja ho havia vist. No. Això és una mostra més de com ha arribat a calar això per aquesta. Les coses que s'han fet a tot el món. Però sense que s'hagués mort l'autor, eh? Vull dir, de lo profundament... Sí, clar, això és anterior, això és d'abans. Ja ho havia vist, això. Els xinos també són una mica especials. Ja pots parar, eh? Hòstia santa. Sí, és veritat, ja l'havia vist.
Va, ja. Torna a posar el comentari de l'Ivan. Per alguns inclús semblarà d'un altre planeta, però viure els últims episodis de Bola de Drac Z, els dimarts de nit al 33, gravant en cintes VHS, és un record imborrable. Molts no sabran que és un VHS. Clar, jo em trobava que per històries de casa mai podia veure-ho en el moment i sempre tenia el hòstia, vídeo programat. Jo ho mirava, jo ho mirava sempre. El podia veure. Jo ho gravava igualment, però ho mirava també. O sigui, no siguis cas que a vegades coses aquelles que passen que no quedes gravat o jo què sé. Vale, doncs, lo dels homenatges, que tenies un munt d'imatges. Va, dediquem una ullada sí, a les diferents coses que tenies. Avui, per exemple, he trobat, però clar, era un altre, era TikTok, que hi havia el comentari d'en Jackie Chan. Ah, bueno, sí. Un dels primers que va saltar, de totes maneres, va ser el propi Oda, de One Piece. Van publicar aquella carta. Que sí, van publicar carta a l'Ichiro Oda i el de Naruto en... Ara no sortirà el nom. Hòstia, sempre em passa igual. Ara no surt el nom. L'autor de Naruto. I tots dos van publicar carta de comiat, de com s'havien sentit, perquè ells, una de les coses que diuen és que ells van començar com a fans d'en Toriyama per Bola de Drac i de més, com pràcticament tothom, que després, o sigui, que es van voler dedicar a això per ell i doncs, arrel de serialitzar i de més, es van poder conèixer amb Akira Toriyama i al final tots tres van ser amics i parlaven d'això, de l'última vegada que es van trobar, l'última conversa que havien tingut i bueno, el greu que els hi sabia la pèrdua d'en Toriyama i que segurament sense ell o no tindríem cap de les dues sèries o les tindríem d'una manera molt diferent. Molts autors han sortit, perquè ha sortit el de Black Clover, el de... no sé quin altre més havia sortit, el de... El de One Punch, el Masashi Kishimoto, ara. Perquè és de Kishimoto, ara. Molts autors que han dit que van començar arrel de Bola de Drac, que molts, alguns, no s'ho havien plantejat fins després de veure Bola de Drac, de posar-se a dibuixar. I això que molt segurament no tindríem moltes d'aquestes sèries o no les tindríem tal com les coneixem avui dia. O no ens arribarien a molts llocs com ara aquí, segurament no ens arribarien de la mateixa manera. Sí, sí, sí. A mi, en Martí ens diu, als 80 treballava a Andorra, gravava la botiga Bola de Drac i en dos vídeos els muntava sense talls i ho connectava una tele a l'aparador de la botiga. Hi havia dies que la policia en deia que ho tallés, la gent tallava al carrer. Martí és únic. Hòstia, doncs així estaves a prop meu si estaves a Andorra, Martí. La Mercè. El més fort que m'ha passat amb Bola de Drac a casa és el meu pare quan va tenir un desprendiment de retina i no podia mirar la tele. Hòstia. Sí, s'ho gravava i per no deixar-ho de veure, el que feia és es ficava d'esquenes a la tele perquè no podia mirar-ho i ho escoltava. Això m'ho explica més. Oh, pobret. Sí, sí, sí. Doncs va, mira, allò que et deia aquesta imatge de futbol a França. Hòstia, és bestial, és que és brutal. Les pancartes que s'han aixecat, però, o sigui, jo aquí hi veig dos problemes. Una, la infraestructura, el posar-te d'acord i tal, però l'altra és amb la velocitat que han fabricat el que han ensenyat. Una setmana. Tio, però que fer un Goku o un Vegeta o un Xeron d'aquest tamany no és moco de pavo, tio. És que estem parlant d'uns tamanys molt bèsties, eh? Sí. Has d'anar molt a l'idea, per tenir això preparat al cap de pocs dies, treure-ho, perquè algunes coses d'aquestes ja van sortir el divendres, ho sabíem, el diumenge hi havien estadis que ja tenien això penjat, eh? Mare meva. I aquest Xeron amb la bufanda dels colors de França i tal? Sí. Bestial.
Això em va fer molta gràcia, perquè en aquí hi han quatre fotos, bueno, tres fotos de jugadors, però és que n'hi han hagut a un fotimer. I he anat, bueno, he anat fent recull d'això d'alguns que s'han anat veient, però n'hi ha, ja et dic, si et poses a mirar i no acabaràs mai. La carta de Shiroda. L'havia tingut, la Masashiki Shimoto la tenia també por ahí, però ara no sé si aquí el Facebook la tenia, perquè la vaig veure per TikTok, la vaig llegir. La de l'Echiro Oda està escrita amb molt de sentiment, tio. A vegades aquestes figures tan públiques... Mira, ho comentàvem just abans d'entrar. L'Akira Toriyama estava considerada una de les grans fortunes del Japó. Ho expliques una mica, això, el que em explicaves a mi abans? Sí, no fa gaire van sortir els autors de manga diguéssim, que tenen la fortuna més gran o més rics, diguéssim, del Japó. Hi havia un top 10. I tu deies, hòstia, el Akira Toriyama deu ser el primer. No, és el segon. Perquè crec que... I sortien les dades, el patrimoni que tenien, i crec que estava valorat, no sé si eren... 70 o 80 milions amb dòlars. Sortia amb iens i amb dòlars. I crec que amb dòlars no serien 70 o 80 milions, el patrimoni que tenia en Toriyama, pues que l'Oda el triplica, perquè crec que no serien 200 i pico, que és el primer. O sigui, l'Akira Toriyama era el segon i l'Oda era el primer. Brutal. Però clar, porta molts anys a One Piece en marxa i... Sí, sí, sí. No, i que, a veure, el Bola de Drac ve de molt enrere i els contractes perquè es pugui fer milionari el dibuixant, els que han vingut al darrere ja han sabut com havien de fer-ho. I en Toriyama segur que va pringar per novato i perquè aquestes coses no anaven així abans. Cony, estem parlant de 40 anys enrere. I el doctor Blum encara en té més, perquè era anterior. Sí. Però si us llegiu, llegiu-vos a la carta de l'Echiro Oda, perquè, hòstia... Si la podeu trobar tranquil·lament, ja, sí, la trobareu. I si voleu veure la Masashi Kishimoto, també. Sí. Pues després d'això que dèiem, no? De les reunions així, més o menys espontànies que s'han fet, la del Zócalo a... No, eren espontànies, eren convocades, Bueno, sí, però es convocaven entre ells per xarxes, tio. Sí. Era una cosa... Clar, però... S'ajuntin 10, 15, 25.000, 30.000 persones. Hòstia, no deixa de ser sorprenent. Ja sé que aquí al Zócalo n'hi queden mig milió, però, joder, es van ajuntar molts, Lo de que en els concerts han sortit també homenatges és una cosa que també em va deixar bastant parat. DJs també punxant música de Bola de Drac, que jo també he vist. Ara també d'aquesta setmana, perquè llavors ja n'hi havia alguna versió així. Aquest que ja l'hem vist abans. Aquest és el mateix, sí. L'he guardat sense voler dues vegades. Aquest és el de Mèxic. Llavors hi ha diversos, bueno, diverses... El d'aquestes il·lustracions, jo també ho vaig trobar, són sensacionals, fetes així... Il·lustracions hi ha moltes fetes per fans i llavors n'hi ha per professionals, perquè n'hi ha algunes d'autors coneguts de manga. N'hi ha una de l'Ichiro Oda, precisament, crec que està més avall. Però aquestes són molt guapes, aquestes fetes així. Hòstia, aquesta no l'havia vist, la d'en Naruto. Bueno, hi ha una historieta que aquesta em va tocar molt la fibra, Una de les que he trobat així, no sé qui l'ha feta, però era, saps aquella entrada del món dels esperits? Sí, ara he vist, és la que vols dir. La que el van a rebre... Sí. El de les seves mascotes.
L'has vist? Ah, no, sí. En Toriyama se li havien mort a les mascotes i hi ha una historieta en la que ell arriba allà i les mascotes van corrents a l'entrada del cel per anar a buscar, per anar-lo a rebre. Hòstia, però estava feta, tio, d'una manera? Sí, Mercè, mira el WhatsApp, però jo no puc punxar el WhatsApp. Li has de passar a l'Albert. M'ha enviat algú? No, ho ha enviat a mi. Ah. Bueno, si hi ha algú, ja, com un vi, ja el punxo. Això és el del Corvo. Això no sé de què va. L'estudi no, Ghibli és l'estudi de pel·li? No, això és un homenatge a Bola de Drac a l'estudi Ghibli. Vale. Però que aquest és un fanart, eh? No és oficial d'Estudi Ghibli. Aquest, per exemple, sí que és oficial del compte de Street Fighter. Vale, ja un segon. Que és això que m'envien. Està carregant. Diu un que riu. És l'homenatge d'un noi que coneix, que és molt xulo, diu. Vale, ara poso un moment, trec això i el poso. Vale, som-hi. Yeah, perdonen, Kamehameha. Después del tema del Tetris viene el Dragon Ball Rap. Que no haya seguido esta serie es porque no tiene infancia. Big Bang Attack, ataca desde el planeta Namek. Vegeta Son Goku, rivalidad de Saiyan. Ayer Gat Bastón, y es que en castellano raya. Mola más en catalán, prefiero un Ubul Clinton. Al cambio de Yoki instantáneo al verlo me flipó. Son Goku, Goten, Krillin, Pandrang, Yamcha, Chao, Chu, Tenzin, Hanson. Cuando niño me flipaba en segundo nivel. Satan no venció a Fe. Aquesta cançó també va fer... Ah, l'Emporta, el Dragon Ball Rap. Sí, el Dragon Ball Rap d'Emporta es va fer molt famosa, en el seu moment. Sí. Però està molt bé, molt xulo. Però és que de coses així, de manera espontània, la penya s'ha tirat a fer-ne de tot tipus a per tot arreu. I aquesta que dius de Street Fighter... El conte de Street Fighter, que també hem fet homenatge a Bola de Drac. També l'autor de One Punch també ha publicat un comunicat, bueno, durant... Sí, clar. Aquesta és la que dèiem d'en Jorge Jiménez. Aquesta la vaig trobar molt xula, d'en Jorge Jiménez. Sí, la que té en curiositat és aquesta que ens diuen... En Martí, de Miguel Ángel Ruiz, perquè no la trobem. Hòstia, no sé, si l'he vist, podem passar desapercebuda, perquè ja et dic, no ho sé. Aviam. No me surt, aviam. Estava intentant localitzar i no. Si tens algun... Aquest també va ser famós el seu dia. Aviam, que ens ensenya. Volem la publicitat, tio. Em sembla que ja sé. Ah, mira, aviam. En Martí m'acaba d'enviar alguna cosa. Aviam si puc obrir-ho. És aquesta. Rest in Peace, Gridmaster. No sé si l'havia vist, aquesta. No, jo no. Aquesta no. I amb el Drac Xeron, amb el Toribot, aquí... tal com es dibuixava en Toriyama a si mateix, en forma de robot, sí. Que va sortir així a partir del tercer volum del manga de Doctor Slump. Està molt xula. Està molt xula.
Aviam, en Bernabé m'ha tirat un vídeo. Aviam si el puc obrir. Em sembla que ja sé què és. Sí, vale. Segur que ja l'heu vist tots, eh, això? Mireu. Ah, sí. Sí. Va tenir la seva gràcia en el seu moment. Bueno, sí. És que de coses d'aquestes, però és que ja fa molt de temps que se'n venien fent, però el d'aquesta última setmana ha sigut una bogeria total. Aviam, no sé si tenies alguna altra cosa per aquí. Torno a connectar això i... Sí, acabem de baixar i... I ho acabem de mirar, va. My Hero Academia. Això és són les estrenes ara al mes de maig. I el de Kimetsu no Yaiba, vale. Mira, va, fem un petit parèntesis un moment. Jo he arribat al final de la tercera temporada del Kimetsu no Yaiba. La tercera temporada, la dels Ferrers, et va agradar igual que la del Barri del Plaer? Està bé, però és que al final de l'altre és brutal. Sí, la temporada... O sigui, la del Tren de l'Infinit me va encantar. I la del Barri del Plaer... El Tren de l'Infinit, que has vist? La temporada o la pel·li? Temporada. És la pel·li. L'únic que l'han dividit en capítols. Però vull dir, perquè a Crunchyroll t'ho divideixen i te la posen com a segona temporada quan no és segona temporada, és la pel·lícula. Vale, doncs, primera temporada, 20 i pico capítols, la pel·lícula, després la del Barri del Plaer, sí. I després la dels Ferrers. Els Ferrers, sí. A mi m'ha agradat. La dels Ferrers m'ha agradat molt, però, sí. Però me va agradar més l'anterior. Sí. Tu has anat a veure la pel·li que han fet en el cinema, bueno, la pel·li, això que feien els dos últims capítols dels Ferrers i el primer de la següent temporada. Què tal? Bueno, és l'últim i el primer, perquè com que l'últim era especial de 40 minuts, ja era vale, com dos sí. Capítols. Sí, bé, sí que... el mateix que l'altre, veus el final del... Clar, és que veure-ho en cinema canvia molt, eh? Estic, veure en cinema canvia molt, eh? I és que recordo haver anat a veure la del final, el combat final del Barri del Plaer. Aquesta no hi va anar i aquesta m'hagués agradat, eh? Perquè el combat d'aquest del Barri del Plaer va ser brutal al cinema. Apoteògic. I per qui hagi vist l'escena, ja sabrà de què parlo. Quan el Pilar... diu, ja sé la partitura i comença a atacar que ja sap quin és el patró d'atac d'un dels dos germans. Buah, allò és atronador. En el cinema era atronador. Era una cosa molt bèstia. Els efectes de so, el so envolvent, que, esclar, acostumat a veure-ho en plataforma en pantalla a casa, clar, a casa jo ho sento en estèreo, però en el cinema allò era... És que Guardians, sobretot el que és l'animació, té una producció d'un pressupost que moltes pel·lícules no tenen, eh? Ja. El pressupost d'animació de la sèrie de Kimetsu, de Guardians, és una bestialitat, eh? I em va quedar molt clar quina... No sé si per passar un cinema havien fet alguna remasterització o no, però el nivell de detalls, sobretot quan estan en aquelles sales... d'aquell... Saps, el cap dels dimonis que està en aquella dimensió paral·lela... Palau Infinito. Vale, pues el Palau Infinit aquest, veure-ho en pantalla gran, el nivell... No, és tal qual la sèrie, eh? La sèrie és tal qual. No, no, és l'animació de la sèrie. No, vull dir, l'únic que fan és enganxar un capítol amb l'altre. I et fan... Bueno, en aquest últim, almenys el que jo vaig veure d'aquesta... amb l'últim del tercer i el primer del quart, et feien al principi un resum de lo que era tot el que havia passat abans. Però un resum de 5 minuts. Jo també hi era l'altra vegada.
És l'únic que així afegit de més, però l'animació és tal qual la mateixa que la de la sèrie, perquè et dic, l'animació d'això és una bestialitat. Jo em refereixo quan el cap dels dimonis estan allà treballant amb la sang que diu que sí. Està... I no, és tal qual, la sèrie és així. La sèrie és així. Ja, és tal qual. Jo tinc una tele gran, vale? Sí, sí, no. Però ja veus que té detall en les coses petites i tal, però quan ho veus en pantalla gran te n'adones de l'increïble que és el detall. Acollonant. Acollonant. El nivell de qualitat d'allò és una passada. Doncs jo tinc ganes, de veure la propera temporada. Aviam què jo la fa. Següent. Aquesta és aquest... la il·lustració de l'Ichiro Oda, que és com es dibuixa ell amb el cap de peix amb en Toriyama. Continuarem veient coses, És que... Sí, però si no han parat. No han parat. És un aquí, aquí em sembla que aquest és el TikTok que vaig compartir, que aquí és ja la carta d'en Kishimoto de Naruto i el de l'Oda de One Piece. Que és de TikTok. Hi ha les cartes publicades. Però bueno, si les busqueu, si les busques, sortirà. Més TikToks i tal. Em sembla que ja està, més o menys. Bueno, mira, a la nostra manera hem fet una mica d'homenatge de la figura i el que va ser per nosaltres. Jo recordo com a cosa que recordo com a més important, jo estava a l'institut i a l'endemà sempre hi havia aquells 10 minuts en què comentaves el capítol. I era una cosa general. Gairebé tothom havia vist el capítol el dia abans. És que allò sí que era un producte de consum de masses brutal i no les coses que hi ha ara. A més, esclar, com que era per la tele i era en aquell horari, hòstia, i si te'l perdies... L'havies cagat perquè te'l rebentaven per dos costats. Era inevitable. No? O sigui, ni que anessis amb el tapant-te de les orelles, si no l'havies vist ja te n'enteraves igualment del que passava. Perquè és que era una cosa tremenda. No ho sé. Tal com has dit tu abans, s'ha mort una part de la nostra infància. Sense cap mena de dubte. Bueno, doncs no sé. Jo crec que ja hem dit una mica tot el que podíem dir i si et sembla bé ja ho deixaríem així. Sí. Vale, doncs mira, ja en Jaume Fible. Li tirem una raipa. Bueno, com sempre, els que vulgueu passar a saludar ho feu, ara jo quan això estigui a punt ho tiro't i nosaltres ens despedirem aquí. Jo tinc una notícia pel Dani. Ah, ja ho he vist. Què ve dir? Bueno. Nois, ho deixem aquí, vale? Vinga. Vinga. Bona nit. Adeu.